cas d'emergència, és important que segueixis aquestes instruccions. Identifica la sortida més pròxima a la teva ubicació. En cas d'un tall d'energia elèctrica, s'encendrà la il·luminació d'emergència. En cas d'una evacuació, el responsable del local us guiarà a la sortida més pròxima. No perdi el temps en recollir o buscar les seves pertinences o persones. Sempre caminar per les vies d'evacuació fins a la sortida més pròxima. Caminar de pressa, però sense córrer o empènyer. No retornar per buscar o recollir objectes. Camina per les vies d'evacuació i no t'aturis en aquestes. No passis per llocs de conflicte. Si hi ha fum, respira pel nas o feu servir un mocador o un drap. Seguiu les indicacions i sempre mantingueu la calma i la tranquil·litat.